tenim un compromís amb la igualtat real i efectiva entre homes i dones. Encara estem molt lluny de tenir una representació equilibrada. El 2021 només el 21% de Mossos d'Esquadra, el 2% de bombers i el 13% d'agents rurals són dones. Al ritme actual no assolirem la paritat a tots els cossos fins al 2144 i no volem esperar. Per això posem en marxa nous plans d'igualtat. I en les pròximes convocatòries d'accés o de promoció aplicarem una reserva de places en favor del gènere menys representat, les dones. Només així avançarem de forma efectiva en la construcció dels cossos que volem. Inclusius, paritaris, eficients i representatius de la societat a qui servim. Només així serem més. Serem iguals. Serem millors.